Hola, nins i nines! Avui vos duc tot un seguit d'endevinalles sobre l'estació la qual està a punt de començar. Quin és? Sí, l'estiu! Som al mes de juny i al juny l'estiu no és lluny. Molt bé, esteu preparats? Obriu les orelles! Anem per la número 1. Llepa'm, llepa'm, sense parar. De molt gustós jo puc ser. I si el sol em fas estar, et segur que m'afondré. Què és? Té 5 lletres. Sí, molt bé! Això m'encanten, sobretot els de fresa. Anem per la número 2. Els mars i rius som expert bussejador. Si em treus de l'aigua, no puc respirar. Què sóc? Una pista. Mireu bé. Sí! Ho heu endevinat! Molt bé! Aquesta ja és la número 3. Una estoreta daurada que viu sempre a la vora de la mar. A l'hivern està deserta i a l'estiu no hi cap un clau. Sí! Molt bé! A tots vos agrada anar, que sí? Molt bé! Estic molt contenta que vos hagi agradat aquestes endevinalles. Ara que ja les hem encertades totes, ja només mos queda disfrutar de l'entrada de l'estiu. Fins a la propera!